I benvinguts a l'Entre Pupitres, un programa de tota l'actualitat del nostre centre. Aquest matí, un alumne ha intentat robar una cadira del pati. Els seus motius han sigut que són massa còmodes. La policia ha intervingut i no hi ha hagut ferits. Per altra banda, un alumne, anònim, s'ha assegut a una cadira de primera fila. Aquest fet ha revolucionat a la multitud. Tenim allà la nostra companya Petúnia, acomplint els fets. Petúnia? Efectivament, Toni, el fet ha revolucionat a tota la classe. Tenim aquí el innovador. Podries repetir el procés? Un professor despistat i arriba 10 minuts tard a l'aula. Els alumnes indignats li neguen l'entrada i li comuniquen que té una falta d'assistència que arribarà a casa en forma de notificació. Fem entrar, sisplau. Ara, per finalitzar, el Telenotícies d'avui us deixem amb la nostra companya Margarita, amb el temps. Benvinguts al temps. Des del Departament del Temps us recomanem que portin flotadors i elements flotants a l'escola. Això és per prevenir que les inundacions no causin. Les inundacions són degudes a que les fortes depressions ens aproximen. Fortes pluges just sobre nostre. Aquí podem veure com la borrasca ens ve cap a nosaltres. Fins aquí, el temps.